Estem en l'Observatori del Canvi Climàtic. És un equipament d'educació ambiental gestionat per l'Ajuntament de València que té la finalitat de divulgar i sensibilitzar a tota la ciutadania sobre aquesta problemàtica ambiental del canvi climàtic. Aquesta sensibilització la fem a través de recursos que estan destinats a parlar sobre què és el canvi climàtic, quines són les seues causes, les seues conseqüències i com a través de les nostres accions podem reduir les emissions de gasos d'efecte d'hivernacle. Un dels recursos que tenim és esta biblioteca ludoteca, on trobem llibres que podem prestar i també jocs de taula on podeu venir ací a jugar. En l'Observatori del Canvi Climàtic realitzem visites guiades i també activitats adreçades des de públic infantil fins públic adult. Entre les opcions que s'ofereixen està venir a l'observatori. També se podem desplaçar nosaltres al centre educatiu, sempre i quan siga de la ciutat de València, o també una altra opció seria fer una activitat online. A més, també oferim activitats adreçades a les famílies com els dissabtes d'hiperactius i en períodes vacacionals. En l'Observatori del Canvi Climàtic tenim diferents exposicions. Una d'elles és l'exposició d'Aiguamolls pel clima. En aquesta exposició parlem de la importància de conservar les zones humides, ja que absorbeixen els gasos d'efecte d'hivernacle, a més de ser aliades en l'adaptació a les condicions ambientals. Si teniu interès en conèixer l'Observatori del Canvi Climàtic i fer una activitat, no dubteu en visitar-nos. Estem en el barri del Cabanyal.